final. Un recital de poesia on actors i actrius posaven veu a textos d'autors compromesos com Salvador Espriu o Manuel Vázquez Montalbán. Començava ahir al vespre a Barcelona el primer homenatge que el Memorial Democràtic ret als represaliats del franquisme. Gairebé 5.000 persones ocupaven les grades del Palau Sant Jordi i van poder recordar temes reivindicatius de Joan Manuel Serrat i Quico Pi de la Serra. Sóc fills de puta, boníssim, no veuríem mai el sol. Ho fem absolutament amb un cor molt exigent, no? Són coses que haurien d'estar resoltes ja i que s'han d'anar recordant perquè no ho repeteixin mai més i perquè es resolguin. Els que es queixen de que el passat no es toqui és perquè deuen tenir alguna cosa al passat que no els interessa que es bellugui. Els que només tenim el passat que ganes de trobar la justícia, la llibertat i la història, no tenim cap inconvenient. Crec que el passat és l'única clau que tenim per obrir les portes del futur. Un dels moments més emotius de la nit va ser la rebuda que el públic va fer a l'Orfeó Català amb forts aplaudiments i crits de visca l'Orfeó. Juntament amb els assistents, el cor va posar punt i final a l'homenatge amb el cant de la senyera i els segadors.